agrair a l'Espai QWERTY, a la Creu del Raval i al Comitè de Science Weeks per poder donar-nos aquesta oportunitat per fer aquestes xerrades i sobretot visualitzar-nos en un espai que tradicionalment ha estat tan tancat com el món de les ciències. La meva proposta es titula Gènere, plaer i poder, desafiant estereotips en arqueologia, i del que parlarem avui en general serà sobretot de la problemàtica de gènere en arqueologia, de temes considerats tradicionalment tabús, com l'homosexualitat, la masturbació i el treball sexual, i finalment faré un petit apunt sobre figures històriques queer. Quan volem endinsar-nos en el món de gènere en l'arqueologia, trobem unes 3 grans problemàtiques que ens dificulten l'estudi. La primera de totes és la historiografia heteropatriarcal. Tenim un discurs històric on només existeixen 2 gèneres, que són el masculí i el femení, i el femení sempre està supeditat al masculí. El segon punt que tenim és el registre arqueològic. Sempre s'ha fet la interpretació dels espais en el tipus dels objectes que hi trobem i a quin gènere se'ls atribueix. Per exemple, si ens trobem una habitació on hi ha eines, direm que és un espai masculí. I si ens trobem un espai on tenim utensilis de cuina, direm que és un espai femení. I l'últim punt que tenim són les assumpcions. En la majoria dels estudis trobarem sempre que el gènere és igual a sexe. Tenint en compte aquests punts, a més del fet que vivim en una societat molt marcada pels cànons religiosos i en la realitat sexual sempre han estat reprimides, volia preguntar-vos si creieu que aquests temes dels que hem parlat, l'homosexualitat, la masturbació i el treball sexual, considereu si eren tabú a les cultures antigues. Què creieu? No. No? Anem a comprovar-ho. Primer de tot parlarem de l'homosexualitat. Aquí us he posat 3 exemples molt representatius de l'homosexualitat masculina en la La primera d'elles és l'Epopeia de Gilgamesh, és el primer poema èpic homoeròtic que tenim del segon mil·lenni abans de Crist. El segon exemple que tenim és una escena d'un vas ceràmic grec on hi ha un Erastes, que és aquest home adult, que té una relació pedràstica amb un Eròmenos, que és un noi jove, un adolescent. Finalment tenim un relleu de la mastaba de Nianchchnut i Khnumhotep, que eren els maricoristes reials del faraó i que fins ara, fa pocs anys, s'havien considerat que era una tomba de germans. Però fixeu-vos en l'escena, com s'embrassen, una relació una mica particular. Més que res perquè tots ens odiem entre nosaltres. Llavors, vista aquestes escenes, per què creieu que ens arriben més vestigis d'homosexualitat masculina? Perquè les relacions entre homes són socialment acceptades, perquè al llarg del temps s'han eliminat totes les evidències d'homosexualitat femenina, o perquè s'han estudiat des d'un focus heteropatriarcal, disculpeu, i si s'han trobat vestigis d'homosexualitat femenina no s'han interpretat com a tals. Què creieu? 1, 2 o 3? 3? Correcte. En general és això, no s'ha vist mai, no s'ha estudiat mai com si hi hagués l'homosexualitat femenina present en l'antiguitat. El segon punt que tenim és la masturbació. Aquí he decidit posar-vos aquest tema en 2 blocs, perquè trobo que la comparació és molt interessant. Primer de tot tenim les divinitats. Trobem cosmogonies on els déus masculins es masturben en l'univers o forces de la naturalesa a través del seu esperma, com seria en el cas de Tum, Egipte i d'Enki Sumèria. En canvi, amb els humans sí que trobem que, per exemple, en el paleolític o en la prehistòria és un fet que està més acceptat, però a mesura que passa el temps comença a considerar-se un acte poc sofisticat que es duia a termes per barbes, esclaus o dones, que hem de tenir en compte que són entitats molt limítrofes i molt allunyades del concepte ciutadà en antiguitat. A part d'això, que sapigueu que són moltíssims els objectes de forma fàl·lica, com aquí tenim representats, consoladors del paleolític del 30.000 abans de Crist, i que sempre trobem penis a tots els registres arqueològics. Llavors, per què creieu que aquests objectes fàl·lics són els més representats al registre? Perquè són objectes fets amb material que no es perd a través del temps, pedra, guix, perquè no només serveixen per donar-se plaer, sinó que són objectes de fertilitat, o perquè abans no sabien fer burres? No hi ha consens? 3? No exactament. És probablement perquè són objectes que es fan servir com objectes de fertilitat, tenim collarets, tenim penis a tot arreu. En trobem molts consoladors al llarg de la història. Fins ara s'ha dit que aquests consoladors només els fan servir les dones. Mentira podrida. Els homes també els feien servir, Vull dir, un altre punt per als arqueòlegs del món mundial. L'últim punt que tenim és el treball sexual. És un tema també tradicionalment molt vinculat a les dones. Òbviament, tant homes com dones el duien a terme, però sí que és veritat que, per exemple, el treball femení està pràcticament a totes les cultures, però a través dels textos escrits trobem els serveis que s'ofereixen, nomenclatures, depenent del lloc on la prostituta feia el seu treball, tenia un nom o un altre, per exemple, sota el pont, a un prostíbul, etc. Legislacions i preus, i a més tenien un origen molt divers. Podien ser esclaves, estrangeres, criatures abandonades o no desitjades. D'altra banda, també tenim evidències del treball sexual masculí, però limitacions. Per exemple, al món grec tenim l'exemple que els adolescents esclaus el duen a terme,
però els adolescents lliures poden perdre els seus drets polítics si se'ls pilla negat. Tot i ser un ofici tan present, que té tanta clientela, que està vist a tota l'antiguitat, està molt mal vist, fins i tot avui en dia, òbviament. Tenint en compte això, per què creieu que és un ofici reglat en algunes cultures, com per exemple l'imperi romà? Perquè es vol regular el preu del mercat, per protegir la figura del treballador o per obtenir noves fonts d'ingressos? Correcte. Des de les altes esferes es veu com una manera més d'obtenir ingressos. Finalment, i per anar acabant, volia fer-vos un apunt sobre si a l'antiguitat hi havia cuis o no. Hi havia? Sí. Clarament. Però són difícils de traçar tant a les fonts com al registre arqueològic. En aquest cas tenim individus famosos, com per exemple Safo de Lesbos, una poetessa del segle VII abans de Crist, d'on ve el nom lèsbic, que és el lloc que ella, l'illa de Lesbos, i després també tenim col·lectius. En aquest cas tenim els Gala o els Kalo, que són una casta sacerdotal que es dedicava a retre culte a la deessa Ishtar i que s'han considerat com a transsexuals, bisexuals, no binaris, que també és un dels papers que duia a terme, com era considerada la deessa Ishtar. I el gènere no binari, o un tercer gènere, també ha existit des de les primeres civilitzacions i ha perdurat en el temps. Tenim aquests exemples que són més tardans que els que us he anat posant, segle VI, segle XIV i fins i tot el Smith Manilowat, que és un terme que es fa servir fins i tot avui en dia, que ha perdurat al llarg de la història en les primeres nacions del poble. En conclusió, l'homosexualitat, el treball sexual i la masturbació han estat presents sempre des de l'inici dels temps. Tot i que han estat tolerades, són pràctiques que socialment estan mal vistes i s'han mantingut generalment dins l'esfera privada. En totes elles, la dona es veu com un objecte passiu, que és el reflex del seu paper a la societat patriarcal. I fer un petit apunt dient que en l'arqueologia s'han de revisar determinades conclusions obtingudes fins ara i fer-la des d'una perspectiva feminista i queer per tal de deconstruir tots aquests estereotips. I bueno, això és tot. Espero que us hagi agradat.